El tema de l'Avinguda Sant Jordi, a part de ser un drama, per desgràcia s'ha fet un drama. S'ha fet un drama per una mala previsió. S'ha pretès que un carrer fes funció de vial. I això és arran d'una mala previsió i d'una mala gestió. D'una mala previsió i una mala gestió dels governs sociovergents de torn, que plantegen un túnel, el túnel de Bracons, sense tenir en compte les conseqüències que això suposa. Si anteriorment ja hi havia una problemàtica concreta, això s'agreuja, perquè avui en dia tenim dos problemes que s'estan gestionant de mala manera, que un és el fet que l'Avinguda Sant Jordi fa la funció d'unió de l'eix Vic-Olot-Figueres i l'altre fa una funció de mobilitat interna, perquè la ciutat en si ja té una complexitat i una dificultat de mobilitat interna. Tot això s'agreuja encara més quan hi ha un pas continuat de camions carregats de porcs que van cap a un escorxador que està ubicat en una zona urbana. Durant aquests anys s'han plantejat solucions parcials pel que fa al tema de mobilitat interna, però en aquest cas ha sigut un maquillatge. En el moment que es fa el túnel de Bracons s'havia de planificar la totalitat de l'obra i el que no comptaven era amb les successives crisis econòmiques, de govern i sanitàries, que això encara els ha complicat més el pla maquiavèl·lic, perquè per mi és maquiavèl·lic agafar i trossejar les coses i no definir una obra de principi i final. Perquè si tu la defineixes de principi i final, el posicionament individual i col·lectiu és molt més senzill. Dit això, i sent conscients que el famós pla que parlava d'un desenvolupament urbanístic a la Vall d'en Bas així ja no es produirà, veiem com ha augmentat de forma desproporcional el transport pesat, sobretot de porcs, ens dediquem a matar porcs, i que es fa servir aquest túnel estalviant una autopista. Però siguem conscients alhora que 2/3, un 60% del trànsit que hi ha és intern de la pròpia comarca. Per tant, no tot és només dels porcs, sinó que també hi ha un problema intern greu. Mentrestant, l'Ajuntament no ha desenvolupat aquestes propostes de millora, que algunes d'elles estan contemplades o han estat dissenyades a través del PUM. El fet que s'amplia l'escorxador comporta encara més camions, més porcs amunt i avall i alhora també més vehicles particulars, a part d'un més que probable col·lapse de la depuradora, tard o d'hora. És una qüestió de quantitat d'aigua, necessitat hídrica i volum també de depuració hídric greu i patirem. I ara que hem vist una nova operació de maquillatge, que en aquest cas és l'adequació d'espais i treure aparcaments per posar-hi una zona arbrada. D'entrada ens sembla bé, però això és insuficient, totalment, si no tindríem aquesta moció avui aquí. La nostra postura, la nostra posició sempre ha sigut molt evident, que hem estat totalment a favor de les mobilitzacions, entenem perfectament l'acció de la plataforma, però alhora també han sigut sincers. Quan ens van fer les preguntes en el seu moment, en campanya electoral, ho hem sigut a posteriori i ho som ara, i ho seguirem sent. Que només amb la implicació de l'Ajuntament no n'hi ha prou, amb això. Això no ve només de l'Ajuntament. Hi ha una part que pertany a l'Ajuntament, però aquí, una cosa que nosaltres hem dit sempre, ho vam dir abans de campanya i ho diem ara, cal una implicació del Govern de la Generalitat i de l'Estat. Mentre siguem espanyols, ens agradi o no, també depenem de l'Estat espanyol. Bàsicament perquè si som capaços d'exportar aliments a l'altra punta del món, sense que ens importi la petjada ecològica d'això, doncs s'ha de començar a treballar de forma immediata perquè aquesta AP7 quedi alliberada. I els camions poden entrar pel sud. I evitem tot aquest volum de trànsit, si més no, a nivell de camions. I l'altra cosa és a nivell de mobilitat interna. Doncs, evidentment, a nivell de mobilitat interna tenim molta feina. N'hem parlat en el ple, avui n'hem parlat en els pressupostos i en seguirem parlant perquè és una necessitat vital que fa una problemàtica importantíssima
en aquesta zona de la ciutat i en aquest barri, però en totes alhora. I en aquest sentit, doncs, evidentment que cal una xarxa de bicicarrils, evidentment que cal una xarxa més potent de camins a peu i evidentment que cal la potenciació, que ens alegrem, que havíem sentit, havíem descobert doncs, que el TPO, es començarà a treballar per al TPO, el transport públic, que és importantíssim per minimitzar el transport individual en aquest sentit, sigui adaptat al segle XXI. Si es comença a treballar en aquest sentit, és una bona notícia. Amb més autobusos, més patinets elèctrics, amb una capacitat de titularitat municipal i de gestió pública d'aquest transport, tot això ajudarà, però amb això evidentment no n'hi haurà prou. Llavors caldran aquest tipus de mesures que desincentivin l'ús del vehicle privat, que és una cosa que està en desús i en decadència, però que ho segueixen patint els veïns i veïnes mentrestant. Entrant a molts punts ja més concrets de la moció, des del nostre punt de vista estem totalment a favor de les restriccions de pas de camions en franges horàries i cap de setmana. Això per nosaltres és bàsic i fonamental. Apretem molt i entenem molt l'idea d'alliberar la P7. No cal pagar peatges, perquè l'excusa és un peatge que estem pagant aquí perquè algú s'enriqueixi, un privat s'enriqueixi mantenint un peatge a l'ombra. Doncs això s'ha acabat, ja està, la P7 ha de ser alliberada i els camions han d'anar per allà. I entenem, o creiem que també s'hauria de poder estudiar d'alguna manera o altra un canvi de mobilitat de la TEISA. No és fàcil, però sí que s'hauria de poder estudiar, això sí que estem d'acord, però que sí que no estem d'acord és amb el tema de fer la variant quan abans i millor. Entenem que aquesta variant penja d'una anomalia que es va decidir de governs anteriors de fa temps i entenem que aquesta variant penja també de tota una resta de traçat, i això hem parlat en comissions de la variant més d'una vegada, i fins que no hi hagi un traçat total i definitiu és molt complicat que a nivell econòmic això es produeixi com a tal. Però és que, clar, el mentrestant no hi ha sigut o no hi ha sigut suficientment eficient. I això és cert. Però és que el pla aquest que pugui haver-hi, que ara dèieu que pel cap baix 5 anys i ja veurem si la veurem, aquesta variant, però la cosa va per llarg. 5 anys o més. Llavors, és complicat, això. I mentrestant, com a mínim, un pla de modificació real de la mobilitat interna de la ciutat, això és una cosa que és imminent, immediat i totalment necessari. No per articular ja només amb noves formes de transport i amb un model caduc dels carburants fòssils, que també, evidentment, sinó ja per resoldre això d'una forma immediata. I tota la resta depèn no només d'Ajuntament d'Olot, sinó d'instàncies supramunicipals també, i alhora siguem conscients que això s'allarga en el temps. I us ho vam dir-ho i us ho repetim. I en aquest cas, nosaltres que som molt més petits i que no governem enlloc, i tampoc està a les nostres mans fer-hi més, ens teniu al costat en aquest sentit, però nosaltres ens abstindrem. Una variant quan abans i millor i de qualsevol manera no és la nostra opció. Gràcies i ànims endavant, seguiu amb la lluita. Molt ràpid, jo no parlo com a senyor Riera, sinó parlo com a l'assemblea de la CUP. No parlo en nom meu, llavors quan jo faig una afirmació en un ple no és la meva opinió només, és l'opinió d'un grup. De la mateixa manera que entenc que tot passa el mateix en el teu cas. M'ha agradat que parlessis d'utopia. Per mi l'utopia no és el camí. L'utopia és l'objectiu, el camí és un altre. Llavors et toquen fer coses que són les que toquen, i si al túnel de Bracons estaves amb una pancarta allà, doncs sabràs perfectament que hi havia moltes altres persones que hi eren i que ara comparteixen espai amb tu a la plataforma. Atzars del destí, i faltaria més. Però que sí que segur, una altra cosa que segur que no és una utopia, és el fet de procurar fer les coses ben fetes. Llavors, no voldria, o sigui, és totalment injust la situació que viviu vosaltres, els membres de la plataforma i persones que no són membres de la plataforma però que també comparteixen el barri i la situació, però el que segur que no és utòpic és el fet de destrossar el territori. I el que no voldria jo tampoc seria malmetre la situació dels veïns del barri de l'Hostal del Sol.
Llavors, com que les coses tenen el tempo, si tenen les que tenen, tampoc està a les meves mans, sincerament. Vam ser molt sincers durant la campanya i a posteriori ho hem sigut i no ens hem reunit més des de llavors. Ja heu parlat amb l'equip de govern, però amb la resta tampoc hi heu parlat. Vull dir que tampoc hem tingut oportunitat de compartir-ho. Però crec que també seria molt injust que col·lectivament, pel fet d'esmenar un error històric que ve de fa molt de temps i que nosaltres hem canviat fins i tot les posicions davant d'això al llarg del temps, crec que també seria un error ara córrer, perquè per molt que corréssim i gesticuléssim tampoc ho faríem. I llavors ens trobem situacions com que a Olot passa una cosa, però és que el que passa a les preses també afecta el que passa a Olot. O sigui, va tot lligat, no he pas decidit jo. Com a situacions passa això. Doncs fins que no hi hagi un consens, que no hi és, és complicat. I més quan estem parlant de diferents administracions. En tot cas, trobem-nos en el moment que sigui per parlar-ho i reitero el meu ànim i la meva energia i força perquè seguiu i tireu endavant. Però la nostra abstenció és bàsicament pel tema de la variant, quan sigui com sigui. No podem compartir-ho. Tota la resta sí que ho compartim.